i evidentment, si tots fóssim lliures, doncs encara ho estaríem més, de contents, de feliços, esperançats i il·lusionats. Sí. Sí. Digues. Hosti, serà... Li he demanat a l'Ernest que faci un esforç, sempre m'ha dit que sí, i en aquest sentit m'ha mal acostumat una mica, perquè certament recordo la conversa per les aules. Sí. I penseu que si cada periodista fa 3 o 4 preguntes... Bé, dues constatacions molt ràpides. Una, nosaltres hem repetit moltes vegades que ni per acció ni per omissió no facilitarem un govern d'extrema dreta o un govern amb la participació de dretes cada vegada més extrem. Aquest tipus d'afirmacions, amb aquest tipus de no cal patir. I nosaltres hem de ser responsables i si m'ho permet tornaré a posar un exemple que aquests dies he anat posant perquè em sembla que és útil, doncs de venir de futbol, doncs disputa la final de la Copa d'Europa. Potser no hi hauria arribat si fa 3 mesos vosaltres sabeu, no tenim per costum comentar el que els altres diuen o el que els altres fan, perquè ens sembla que la nostra responsabilitat és parlar de les nostres propostes i de la del Parlament de Catalunya o respecte a qualsevol altra consideració. En tercer lloc, el meu compromís d'estar present a tot arreu on punt europeu, aquesta oportunitat fabulosa, extraordinària que tenim de que per primera vegada a la història un català, un republicà, la vergonya de que persones innocents estiguin a la presó, doncs un cop fet tot això, evidentment aprofitarem totes les oportunitats que tinguem per fer sentir la nostra veu. No perquè el meu cas individual sigui expressió, sens dubte, doncs en l'empresonament de persones innocents. ¿De qué manera? Pues no depende mucho de mí, ¿no? ¿De qué manera me trasladen desde, en este caso, desde Soto del Real al Congreso de